per no perdre's. Ara mireu. Vale. Aquí el personal s'està equipant, el barquer s'ho està mirant i gravant tot. Me cago en Déu. L'aigua clara com un vidre, bon temps, bueno, era previsible. Segurament que serà lenta. Sí. I amb aquesta fluixa, no tira pas. Perquè ha corregut. Sí, si estiro la moc. Ah, foti un buscat, deixa la caure, va, ja va. Vale, Tani.